aquí a Cuina per Solters i com tot solter ha de saber fer, avui farem uns bons huevos fregits. Primer hem ficat la paella d'acer inoxidable, aquí el foc és calenti, veiem aquí que està calentant, fiquem una mica d'oli d'arbequina, aquí, bé, molt bé, molt bo, fabricat aquí al Morell, per Cataplins, pare. Donem una mica de toc, que estigui bé tot l'oli. I esperem que l'oli estigui ben calent. Vinga, digues, però anem a publicitat, digues. L'ou, perquè hem de fer tot ferrat, agafarem una safata i en paper de cuina comprat en grans establiments. Imprescindible per un bon solter. Un bon solter, consell número 1, paper de cuina i fumar trobules. Pam, pim, pam, pum. Com sabeu, l'ou ens ha de quedar. Tira l'oli una mica per damunt. No quedarà, tenir una mica de forma. Que no tenim cap plat per tirar. L'ou ens ha de quedar cruixent per les vores. Fotem tots aquí, tio. Ja està. Incloent, jo el vull. Fes puesto aquí, corre. Ens ha de quedar cruixent per les vores i el rovell ens ha de quedar del tot tou. Una mica de sal tirarem. Una mica de sal, corre. Un pessic de sal. Hòstia, quina guaco, col·lega. Ja va, ràpid. Ja ho podem treure aquí, eh? Sí, vinga. Però diuen que ja fa ferrat. Foc! Vale. Oh, que bo, quin arròs més ben fet. Quin home més ben fet. Vinga, adéu-siau. Adéu-siau i ens veiem el pròxim dia a Cuina per Solters. I recordeu que l'ou té moltes propietats antioxidants i diurètiques. Subiu